Escoltes O de Barri, el podcast per conèixer comerços autèntics del territori. Bona tarda o dia, depèn del moment que ens escolteu, i sigueu molt benvinguts a O de Barri. O de Barri, com sabeu, és el podcast que posa cara, humor i ens apropa les persones i les històries de l'espècie d'emprenedor més valenta i en risc d'extinció, els botiguers. Coneixerem les nostres startups de barri sense Elevator Speech, Unicornis o Ventures Capital, que han aixecat negocis que aposten pel territori, el tracte personal, la qualitat i l'originalitat. Models únics i sostenible, que donen vida als nostres barris. I ara, a O de Barri, volem que tornin a estar de moda. Benvinguts a O de Barri. Avui tenim amb nosaltres dos persones de Reus, la Mònica i la Gemma, de Dafos Orgànic. Que Dafos Orgànic és una botiga que està al centre de Reus, carrer Galera número 11, a tocar de plaça Mercadal. Jo crec que la gent, quan li dius carrer Galera, bueno, els de Reus sí, però depèn qui, no s'aclara gaire. I tinc uns aplausos aquí de benvinguda que sonaran ara mateix. Benvingudes a Mònica i Gemma. Hola, bona tarda. Com esteu? Bona tarda. És un plaer tenir-vos aquí perquè, a més, amb vosaltres portem molt de temps en contacte i, a més, tenim el plaer de comptar també amb Dafos Orgànic a la nostra app, a O Barri. I, realment, Dafos ha fet un canvi, no? I jo, quan us vaig conèixer, em vau dir, estem planejant un canvi. Dafos és una botiga... Què us dediqueu, primer de tot? Què és Dafos? Qui m'ho explica així en 30 segons? Bueno, nosaltres érem una perfumeria tradicional, som la tercera generació, sí. I a poc a poc hem anat canviant i anant agafant tot el que és el tema ecològic. Molt ecològic bé. I... Heu fet un canvi d'enfoc, diguem. Sí, sí. Molt bé. Perquè quant temps porteu vosaltres a Reus? Bueno, nosaltres ja som la tercera generació. Tercera generació són molts anys, no? Va començar els meus avis, va seguir la meva mare, i nosaltres ja fa gairebé 15 anys que ens hi dediquem. Llavors, des de mil... Com seria això? Des de 1945? Pues, sí, 44-45. Postguerra total. Sí. Postguerra total, sí. De fet, encara tenim llibres que del meu avi, amb on compres, sortiu? Ventes... O sigui, teniu la història, no? Tenim els llibres de comptabilitat, sí, els tenim. És un postguerra i encara seguiu al peu del canó, per tant, és encomiable veure com evoluciona, també. Sí. I parlem d'evolució. Jo, quan us vaig conèixer, Dafos passava a dir-se Dafos Orgànic, no? Uh-huh. Com ha sorgit aquest canvi de xip, diguem? Com us ha arribat? Bueno, vam començar que vam introduir la marca que és Occitan, que és una marca que és natural, sí. I a poc a poc ens va anar agradant tota la filosofia que l'envolta. Molt bé. No té estima animals, té fundacions arreu del món per ajudar gent, i una miqueta el tema orgànic, el tema natural, vam anar començant per aquí. Molt bé. Fins que vam anar agafant ja més marques en ecològic, natural... I la gent de Reus ha respost, diguem? Home, hem canviat bastant la clientela, la veritat. Ha canviat. Ha canviat bastant, sí. Vale. Teníem un tipus de gent d'una certa edat i ara ve molta gent jove. Molt bé. I que està molt interessada en tot aquest tema. És a dir, que realment heu introduït un canvi i heu notat una evolució en la clientela. Sí, això, total. Realment, sí. Perquè a vegades, quan entenc, quin any vau començar a fer aquest canvi? O... Que vam agafar l'Occitan potser fa 7 o 8 anys ja, sí. Fa anys. I llavors, poquet a poquet, hem anat fent el canvi. O sigui, no ha sigut un canvi brusc, hem liquidat una cosa i hem introduït una altra. Hem anat poquet a poquet, hem anat introduint marques ecològiques i anant liquidant les altres. Llavors, clar, la clientela a poc a poc ha anat canviant també. Vale. No ha sigut allò un rebranding, que dius, et tanques a casa i dius, demà comencem amb... No, perquè en principi la idea no era tampoc fer-ho tot. Era començar a agafar alguna marca per tenir diferents opcions. Però al final hem acabat amb tot ecològic. Escolta, ara això em va molt bé una mica, aquesta primera introducció de què és Dafos i qui és Dafos, per deixar donar entrada al següent apartat, que és que, perdona, que és, vet aquí una vegada, la Mònica i la Gemma. Mònica, Gemma, qui sou vosaltres? És a dir, ja no parlem de Dafos, ara jo vull saber qui sou, d'on veniu, viviu a Reus, suposo, però una mica la vostra història.
a veure, un minut i un minut, vull dir, ho dic perquè, com que anem cronometrats, perquè volem entretenir també, volem que la gent ens escolti entretinguts. Bueno, nosaltres som de Reus, de tota la vida, vivim les dues al centre, sí. I treballem al centre també. Què heu estudiat, què heu fet, una miqueta com us heu mogut, com ha sigut la vostra evolució? Jo vaig estudiar graduat social, sí. Vaig estar treballant en un despatx, 5 anys, i després per un problema de salut de la meva mare i tot això, vam canviar, vaig passar cap a la botiga, que era una idea que ja tenia i que m'agradava, uh-huh. I a partir d'allà me vaig incorporar amb ella, i ella ens ha ensenyat tot, us el que sabem. Una sí. Mica el traspàs. Sí, sí, sí. Mònica, Gemma, vas amb Liu. Mònica? Sí. Gemma. Sí. Gemma, dona'ns, qui és la Gemma? Explica'ns bueno, una mica. Pues, més o menys mateix, visc a Reus, som de Reus de tota la vida, i jo vaig començar amb 18 anys ja a treballar amb el meu pare, que llavors tenia ell un magatzem de venda al major. Vale. I llavors, bueno, d'aquí vaig estar treballant un munt d'anys, i després quan ja vam tancar, i bueno, llavors vam començar ja la botiga, ella i jo juntes. Vale, és a dir que... Bueno, fa 15 anys. Clar, tu vas anar una mica ja directament a treballar en el negoci sí. Familiar, no? Sí. Sí. Molt bé, després ja vas fer el canvi. Que nosaltres no estàvem on estàvem ara. Nosaltres estàvem a la Raval de Jesús. Molt bé, vale. És a dir, llavors vam fer el canvi, quan se van posar les dues, sí. Que la meva mare ja es va jubilar, llavors es van posar al carrer Galera. Sí, molt bé. I a nivell intern, a nivell de botiga, que teniu les vostres, diguem, cotes de poder, no? Una porta inventaris i l'altra... Com ho teniu repartit, això? Sí, sí. Sí, no tenim de separats i en tenim de comuns. Sí. I els com... separats, molt bé. Com, els separats? Parlem dels separats. Molt bé. Els separats quins són, així, per tenir-ho clar? Ella porta la comptabilitat. Jo porto més comptabilitat i papers. Vale, i veig aquí, magatzem pare, dic comptabilitat, papers. Sí, vale. Sí, correcte. Tu portes l'ordre de la casa. Sí. Molt bé, i quan la cosa se'n va de mare, li dones un toque. Llavors ella gasta i jo la paro. Exacte, exacte. I jo intento fer les comandes i parlo amb els delegats i amb les marques. Molt bé. I llavors és quan ve ella i em diu no. No, aquí. No. I comú, aquí ja parem. El comú, que és, veig que és la font de problemes, què és? Una mica... No, és el dia a dia de la botiga. Sí, sí, el dia a dia el portem les dues. Les clienteles, les marques noves, molt bé. Fa coses noves, tot això sí, estem bastant d'acord. Molt bé, doncs escolta, això em dona pas una miqueta per la següent pregunta, per introduir el següent apartat, que és l'hora de la pandèmia. Han sigut dos anys, un hiatus de dos anys que hem tingut. Com ho heu viscut vosaltres des de la botiga aquests dos anys, a nivell de negoci? Home, amb preocupació, perquè tampoc no sabies... Ens van fer tancar d'un dia per l'altre. Sí. Després, clar, no sabies ni quants dies estaríem, que després van ser mesos. Uh-huh. Després ens ha fet, quan vam obrir ja, ens ha fet també mal el confinament municipal, després els altres... Les diferents notícies que s'han anat donant... Heu estat tancats, sempre. Sí, sí. Uns tres mesos. Mm. Els tres mesos. I sí. Després, el que és la clientela, heu notat que la gent, després d'estar tancada, venia més a la botiga, venia menys, com a nivell de negoci, com ho heu vist, això? Jo crec que el primer mes, quan vam obrir, al sí. Maig, hi va haver molta gent que es va mentalitzar molt de tot el que era el comerç de proximitat, uh-huh. I tot això. Després la gent ja es va relaxant i tornen a fer el que feien abans. Vale. Què era? Que era, pues, anar a comprar allà on li sembla. És a dir, potser els clients que estaven més a prop van venir més a la botiga, sí. No? Potser que això, sí. A vegades sí. Anem tots directes cap al supermercat sí. I tal, i t'adones, ens hem adonat a la pandèmia que ja que tenim comerços a costat de casa sí. Que obren mm. I que hi podem anar a comprar. I això mm. És un gran descobriment. Sí. I a pena que no s'hagi quedat, no? per més temps. Escolta, i un altre tema que tinc que sempre pregunto és, i que ara introdueixo, és l'apartat del món digital. Bé, el tema del món digital és un tema apassionant, però també molt complex. Quan parlem de defòs orgànic en el món digital, què trobem? Jo poso Google, no? No hauria de dir noms, no? Però poso a les xarxes, poso defòs, què hi ha? Què hi trobo? Bàsicament Instagram. Instagram. Sí. És a dir, el vostre focus ara mateix sí. És Instagram. Sí, tenim el Facebook també, però el que sempre bueno. On pengem tot és a Instagram. Veig que contestes tu, això vol dir que el portes tu. Sí, vale. Bàsicament. És el seu terreny. Sí. És el seu terreny, perfecte. No m'hi poso. Vale.
Instagram, veneu? És a dir, el feu servir com a eina de venda, vosaltres, Instagram? Ens pregunten moltes coses per Instagram. Vale, és eina de consulta. Sí, sí, eina de consulta. Vale. Sí. Et saps els followers? Així, a bote pronto? Jo sempre ho pregunto. A vegades ho miro, avui no ho he mirat, seré sincer. No, pues, jo crec que davant potser uns 800. Sí, per ahir. Bueno, ahir deixem els que siguin. Diria... Els que siguin, els sí. que siguin. Bueno, a vegades hi ha gent que s'ho sap, ho porta l'estadística, i hi ha gent que no... No, és que tampoc no és una cosa que vagi... que ens preocupi molt. Vale. No sé. En el vostre dia a dia, a tu t'entren preguntes per Instagram, entenc que estàs més o menys pendent, no?, de l'Instagram. Sí, és sí. a dir, tardes poc a contestar. Sí, sí. WhatsApp també o no, a nivell de botiga? No, no ho tenim. No teniu. És no. a dir, la gent ja us directament per Instagram sí, us sí, pregunta. Sí, molt bé. Privat, sí. És interessant perquè és veritat que hi ha comerços que treballen molt amb el WhatsApp, també, perquè el tenen com a eina de contacte. En canvi, hi ha gent que li agrada més Instagram o una barreja d'ambos, per això una mica preguntava. Instagram, pàgina web, venda online... Crec que Instagram està començant a oferir temes de ventes online, però vosaltres teniu pensat entrar en venda online com a DAFOS? Bueno... A veure, ho hem parlat moltes vegades i sí. és un tema que hem de mirar si podem entrar i si ens convé. Però tampoc no sabem ben bé ara. Vale. Ho hem estat parlant, però tampoc no sabem com va, com s'ha de fer, si ens pot anar bé. És un tema complex, el tema de vendre online. És veritat que quan tens molt de múscul, però quan estàs molt, molt, molt dedicat, no?, al petit comerç, a vegades és veritat que la gent va buscar una mica el valor afegit, no?, la recomanació, el tast dels productes. Llavors, amb això entro una miqueta aquí cap al segon apartat, que li diem futuroscòpia, no?, agafar la bola de vidre. Bé, en aquí volem saber si us donem una boleta de vidre i feu una miqueta així amb les mans. Vosaltres porteu 3 generacions, llavors, DAFOS, d'aquí 5 anys, d'aquí 10 anys... On serà? Què serà? Teniu alguna idea? Una idea boja, ara fem sense pensar en... Ai, he de fer això... No. Si fem aquí un tirar los dados... Home, què? Jo crec que evolucionarem bé, perquè tot això ecològic, no?, en principi té bastanta tirada, hi ha molta gent jove que ho busca. Ara estem ampliant en moltíssimes coses sense plàstic, també. Molt bé. I no hi ha tema de perfumeria. També ens volem especialitzar en cuina, tenim raspalls de cuina ara també. Molt bé. Tenim, bueno, unes baietes que són de fibra de bambú. I jo crec que tot això, a poc anirà... Esteu fent un canvi de paradigma, diguem. Ah, exacte. És que per això vam posar DAFOS orgànic. Volia entrar una miqueta en el que és el nom de perfumeria. Molt bé. Algun afegitó al projecte de... No. Familiar? Aquí sempre s'ha de preguntar a dos bandes. Sí, i que a part d'això que volem agafar moltes més coses, per exemple, ens estem mirant ara el tema dels granels. Molt bé. Detergents i coses per la llar a granel. Sí. I, bueno, és anar introduint coses, depèn de com evolucioni el món, doncs és anar nosaltres també posant-se... El tema és, a nivell de futur, jo crec que la manera, no?, del final, el comerç local ha de sobreviure, no? I la manera una mica de sobreviure és a través, potser, de l'experiència. Sí. Quan un compra, ho direm malament, a Amazon, no pots olorar els perfums, no pots veure, tocar el que estàs comprant, i això la digitalització no t'ho treu, no t'ho dona, no? I és veritat que el comerç local això sí que t'ho aporta, no? L'experiència d'anar a la botiga, l'experiència de tocar, de sentir el consell... El consell, bàsic. Això sí, això no, això barrejat amb això altre... I al final jo entenc que els comerços, doncs, com els vostres, al final s'hauran d'especialitzar, no?, per donar aquest valor afegit de l'experiència, no?, del ser proper. Jo vaig aquí perquè m'ho donen, perquè m'ho recomanen i perquè ho puc veure i ho puc tocar. Jo quan vaig a comprar perfums, per exemple... Com compres un perfum sense olorar-lo? És impossible? Bueno, és impossible, jo ho veig com... Jo em bloquejo, dic, ostres, quin agafo, no? Però, en canvi, sí, vaig a un lloc que es puc olorar, doncs sí, clar, sí. Llavors, molt bé. Per tancar aquest tema, sempre tinc jo una coseta que m'agrada fer amb les botigues que venen, un apartat aquí, una mica indecent. Jo li dic les preguntes indecents. Llancem la música per entrar a aquesta categoria. Bé, jo aquí sempre pregunto el que passa que aquí potser ho hauríem d'acotar.
que és el més dur de ser emprenedor en comerç local, però realment en el vostre cas potser no sou emprenedors, és a dir, porteu un negoci que heu heretat al final, no? Sí. Però diguem que l'emprenedoria és en el dia a dia, no? Sí. Perquè l'esteu canviant el negoci, per tant sí que en certa forma esteu emprenent, no? Què és el més dur per vosaltres? Bueno, no ho sé, suposo que és el dia a dia d'anar canviant les buscant coses, marques, buscant també marques noves, intentar d'estar sempre, per exemple, amb això dels granels, això fa 2 anys no ho feia ningú, ara ja comença algú, doncs és ja començar a buscar proveïdors, incorporar-te al món, és estar molt el dia anar canviant i anar introduint sempre coses noves. Clar. Perquè la gent vegi que realment no és que has agafat una marca i t'has quedat allí. Senzillament que tu també tens ganes d'anar evolucionant. No, i a part que quan busquem marques fem tot un llistat, intentem provar el producte, saber una miqueta d'on procedeix, intentem buscar moltíssimes coses de proximitat. Tenim moltes marques de proximitat. És, una búsqueda contínua, no? Potser el canvi continu potser és el més dur, veritat? Sí. I el no saber si estàs fent bé o estàs fent malament, perquè ningú t'ho pot dir, això, no? Sí. Al final això potser és el que més angoixa, no? pot generar, no? Sí que és veritat. Ho tornaríeu a fer? Sempre ho pregunto, això. Sí, 1000 vegades, sí. Abans i tot jo estic faria. Molt contenta i molt convençuda, i abans i tot, sí. Abans i tot ho faria. Sí. Perfecte, escolta, fantàstic. Sí. M'encanta que sigui que sí, perquè... Això claríssim. A vegades la gent que em diu que no, que s'ho pensa, i jo, escolta, no, és una pregunta. No. Si poguéssim, faríem 5 anys abans, haguéssim fet el canvi. Sí. Després, sempre pregunto també alguna anècdota, alguna coseta, alguna així, amb salsero que tingueu, que no explicaríeu mai a ningú, evidentment, aquí estem a la ràdio, per tant, sense noms, però... L'explicaríeu aquí, alguna coseta que porteu ja molts anys, no, de botiga, alguna cosa que digues, ostres, aquí se'ns valia una que... Així bueno, ja voteu, alguna vegada... Alguna vegada li hem dit a algú que vagi a la botiga del costat. Adéu-siau. Així mateix. Això quan tenim la perfumeria, eh? Per maleducats, diguem. Sí. L'experiència també porta amb això. Sí. I llavors li hem dit, escolti, vagi aquí al costat i... Allà l'atendrà perfectament. Ja està. No, encara no això ho fet un parell de vegades. Ho fet un parell de vegades, només? Sí. Només un parell de vegades? Sí, home, són molt educades. Sí, bueno, molt educades. No aconseguiré detalls, tampoc. Després ja és todo radio patio habla de lo mismo. Bueno, jo pregunto per si cau, a vegades, això. I després, una pregunta també faig. Escolta, quadren els números? Bueno, així. Depèn del mes. Ara m'ho preguntes en un mes molt dolent, que és febrer. Vale. Si m'haguessis preguntat al gener, t'hagués dit que sí. Fantàstic. Però bueno, obrim la persiana cada dia i anem fent. És a dir, al cap de l'any quadren els números. Sí. I durant la pandèmia suposo que haurà sigut més complicat. Clar. La pandèmia ha sigut complicat, sí. Clar. Però bueno, nosaltres som molt, molt prudents amb això i sempre tenim una miqueta de raconet. Molt bé, la per caixa. Quan venen els mals temps. Molt bé, genial. Sí. Doncs escolta, entrem ja a la recta final. Sempre tinc un espai aquí especial, allò amb llumetes, que és la part dels crèdits. I a vegades ens oblidem de molta gent, no? D'aquelles persones que ens acompanyen en el dia a dia com a emprenedors i que estan allà una miqueta potser més endarrere. I és el moment on aquí teniu vosaltres al vostre voltant que dieu, escolta, doncs aquesta persona, ole, perquè ens aguanten en els nostres drames. El referent és la meva mare. Sí, sí, no? Home, i tant, sens dubte. Referent, sí. Més familiars, gent que estigui per allà... No, ella va començar amb el negoci, va treballar 35 anys i ella el va tirar endavant i pensa que hi ha clientes que encara avui en dia venen i pregunten per ella, i fa 10 o 15 anys que està jubilada. Però la vostra mare encara té la sort, no?, de poder viure, no?, la continuació. No, a més a més, ella baix a la botiga i ens diu, nenes, això, nenes, avui què heu fet, nenes, avui com ho teniu, nenes, avui què agafareu. Vull dir que amb els referents... Sempre ens ha animat a fer el canvi i a tirar endavant. I... Una família de dones emprenedores, eh? Sí. Impressionant. Molt bé, doncs, escolta, com es diu la vostra mare? Teresa. Teresa, doncs li enviem una fortíssima abraçada des d'aquí a la Teresa. Moltes felicitats, perquè ara emprendre a nivell de dones és fàcil, potser fa 50 anys era més complicat. Era més complicat. Per tant, la Teresa, ens traiem el barret per la feina que ha fet.
Doncs escolta, hem arribat a la recta final. Recordem, el vostre Instagram us el sabeu? Sí, Dafosorgànic. Sí, Dafosorgànic. @ Dafosorgànic, perquè si algú ens ha vist, vol agregar o us vol buscar, doncs que perfecte, us agregui. Moltes gràcies per haver vingut. Recordem que Dafos, tinc per aquí apuntada el lloc, està carrer Galera número 11, a tocar de plaça Mercadal, per si us busquen. Sí. I ens despedim, doncs ens veiem per Reus. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Gràcies a tu, Sergi. I ens despedim fins al següent capítol d'aquest podcast. Moltíssimes gràcies per haver-nos escoltat. Com sabeu, els comerços més autèntics sempre es trobareu al podcast. Moltíssimes gràcies. Dins el baló, 4 cotxes, 3 motos, bicis i un quad. Un casupet pel servici que viu allà netejant. Dins el jardí una piscina gegant.